Fins al 29 d'abril es pot visitar el passadís central de l'Hospital Comarcal de l'Alt Penedès El desafiament de la fam, una exposició per conscienciar sobre la fam al món. La iniciativa està impulsada pel grup Tercer Món Mans Unides i està dins dels actes de la campanya contra la fam que van iniciar el mes de febrer. Els plafons mostren les causes i les conseqüències de les desigualtats de la fam i les solucions possibles. Expliquen la necessitat de combatre aquesta xacra mitjançant la promoció del consum responsable, el suport a la producció local i a l'agricultura familiar i la denúncia enfront l'especulació dels preus dels aliments. Que explica molt bé són aquests acaparaments de terres, una de les causes, són també els biocombustibles, una altra que està utilitzant molta quantitat d'aliments que haurien de ser per menjar i són per combustible, i d'altres així que mirant l'exposició es poden entendre perfectament. El grup Tercer Món Mans Unides de Vilafranca convida la ciutadania a visitar la mostra per tal de contribuir a augmentar la sensibilitat envers els problemes del tercer món. L'exposició aquesta nosaltres fem una finalitat de conscienciar la gent, encara que creiem que ja estan bastant perquè se n'ha parlat tant i tant, però de recordar una vegada més tampoc no és de mal. I per això esperem que sigui molt visitada i que la gent en tregui conseqüències. El projecte de l'ONG també rep la col·laboració de l'Ajuntament de Vilafranca i la regidora de Cooperació Montse Arroyo dona suport amb aquesta exposició de sensibilització. Col·laborar tant per lo que és la sensibilització com el que és la cooperació, que és una entitat que treballa fermament la cooperació i la solidaritat. A més, jo hi veig molt lligat també portant la mateixa regidoria com porto la d'Igualtat, que és una exposició que deixa molt clares les desigualtats que hi ha al món. L'ONG actuarà properament a Guatemala, un territori que ha quedat perjudicat per un terratrèmol, on vol mostrar els problemes dels cultius i de la dona.